ja és campió de la Lliga 2008-2009. 23 hores 48 minuts, el Barça és campió de Lliga. Que sí, que ens la donen ja, tio, que ens la donen ja, tio. Dame-la ja, tio. Aneu obrint el cava, que comenci la festa! Més aviat que continuï la festa. Hola, benvinguts a un Zona Zapping especial, amb els millors moments d'una lliga històrica pel Barça. Poseu el gravador en marxa, comença Zona Zapping. Direu amb mi, visca el Barça i visca Catalunya! Visca el Barça! Visca Catalunya! Gràcies! Com celebra amb Guardiola el gol, la imatge boníssima. Però què passa? No he sentido la necesidad de abrazarlo. Te voy a dar un abrazo porque estamos aquí en el Camp Nou con 60.000 tíos. Si no, te meto media leche. 6-1 derrota del Atlético de Madrid ante el Barça, un resultado de escándalo. Una falta situada a la dreta de la corona de l'àrea de... La falta, gol! Atenció, que el Barça acaba de marcar Messi, gol! No s'ho creu Guardiola, jo tampoc! I Leo Messi, que és llest, és intel·ligent, és murri! És morri. Busquets que ha fet un altre cop en l'11 inicial i sent un dels bons jugadors destacats en aquest equip del Barça ahir contra l'Sporting. Abans Adrián Márquez i abans el tècnic. Goles! Leo Messi és Superman? No, és una mica més alt, Superman, Veis d'aquí, Paló, però si li dura molt, però la pilota refuta Barça, que al mig de camp la pujada. La pilota que li acaba Messi. Contra orientat amb el cap, queda voltat de 3 jugadors. De Messi, gol! ¡Golaç! ¡Qué grande sos, Leo! Messi. Vull plorar, però no puc. Quin golaç de Messi! Pite! Ets l'amo, ets el millor! Ets genial, no t'hauries de morir mai! Complir 100 anys del seu nomenament. 100 anys. 100 anys, sí. 100 dies. S'ha amagat la pilota, se l'ha posat sota la samarreta. La té a la panxa. Si fos un embarassat, Serà nena. Tocat, cansat i trist, qui el veu i qui l'ha vist quan vacilava. I l'origen de l'àrbit preguntava. ¿El árbitro? ¿De dónde es? Muy torero está el Fútbol Club Barcelona. Alguno como Dani Alves, además demostraba esta mañana sus progresos con el catalán. Buen dia a tothom! Muy buena noche. Et Telemundi. Buen dia a tothom! Felicidade, Barcelona! Eu muito contento por este campeonato. Visca Barça, visca Catalunya. Campeón! The Catalan side beating their arch rivals Real Madrid. El Barcelona se quedó con el clásico. O clásico. El Clásico. Bueno, el partido acabó 2-0. Lo que se esperaba, más o menos. La Liga se le escapa al Real Madrid. I el Barça va llançat cap al títol. 12 puntos. 12 puntos. La diferencia parece insalvable. A 12 puntos de los culés. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Passada d'Henry per Messi. Messi con Casilla. Aguanta Messi, pica la pilota. Gol! Gol de Messi! El genio de la Argentina, de Leo. Messi. Se vuelve loco el Nou Camp. A 12 i botifarra la Pagès. creo que no tenemos que caer en la trampa de hablar de tripletes, de tréboles y de todo lo que sean tríos. O sea, no... Ya está, ya lo he contestado, ya está. Claro, creo que han contestado. Mejor no decir ni una palabra más. Ladies and gentlemen, today, sometime, and maybe is with the wall, it's very easy. It's more than a club. Es difícil cantar en inglés, moviendo los labios y la lengua a la vez. 1, 2,
very easy. Sometime. La queda Messi. Messi a la frontal. Messi, gol! Marca Messi! Gol de Pitet. De més! Gol de traca i mocador. De més! Gol de museu. De més! Gol de videoteca. De més! Gol de crack mundial. Yo creo que hay mucha gente que nos tiene que felicitar a todos por este triunfo. Blancos, llorones, feliciten a los campeones. Blancos, llorones, feliciten a los campeones. Hola, buenas noches. Ganasteis al Liverpool, ¿no? Me siento segundo. La defensa recupera Alves amb el cap, s'endú la pilota, Alves pica el Pedret. Gol! Quin tros de gol de Dani Alves! No és el de Sevilla, és millor que el de Sevilla. Gol del millor lateral dret de la història del Barça. Soy el quién, el dónde, el qué y el cuándo. Y el por qué, porque puedo. Combina amb Eto'o, Eto'o vol fer jugada a la frontal. Gira entre l'àrea i tot, continua i tot, xuta i tot. Ha marcat Samuel Eto'o. Digo que Eto'o se vuelve loco. Un gol que evita una derrota y que corre a celebrar cap a la banqueta cridant. Te lo he dicho, Pep. Se ha apretado. Que aprieta el Madrid a 4 punts. O sea, solo 4 puntos ya. A 4. 4 punts. A 4 puntos del Madrid. Bueno, pues bajas y ahora volveremos a subir. Todo lo que sube baja, todo lo que baja sube. El líder soy yo y me seguirán y lo conseguiremos. Que me sigan. Que me sigan, que me sigan. Ni Messi, ni Eto'o. Hoy es Bojan Kirkic. Bojan. Alves, la pilota a l'interior de l'àrea per Messi, cop d'esperador de Messi per Iniesta, Iniesta per Alves, Alves per Bojan, el control de Bojan, continua Bojan, Al final pica amb el peu dret i gol de Bojan. Gol, joventut al poder! Aquest nano és massa! Aquest nano és infal·lible! La nit de Bojan! ¡Achís! Ay, cómo me pica la nariz. ¡Achís! Cómo me pica la nariz. ¡Achís! Barça triangulant com els Àngels! És un gol de Dalinian el que ha fet el Barcelona. Meravellós! Increïble! Gol de Pitet! De traca i mocador, de DVD, de YouTube! Que maco que ho fa el Barça! Ha tornat la màquina de fer futbol! Ha tornat el Barça de les golejades. Festa de gols al Camp Nou! Inigualable, sensacional! Se m'esgoten els adjectius! Quin goig que dona veure aquest Barça! Quina meravella d'equip! Això és un festival! Jo ja no sé què dir-vos! El Barça està de festa! El Barça és l'enveja de molts! El Barça és l'enveja de gairebé tots! Aquí se intenta buscar el equilibrio. ¡Quieto! ¡Al loro! Que si no hacen ver que son del Barça, no los leería nadie ni los escucharía nadie. Que los embauquen. Que no estamos tan mal, hombre. Gràcies a vosaltres, el Barça és el que és. Gràcies a vosaltres, Catalunya està amb vosaltres. I vosaltres esteu en Catalunya. Visca el Barça i visca Catalunya! Bueno, María, se han agotado hoy los adjetivos. Nit estel·lar. Menuda exhibición. Una pisonadora. Nuevo recital. Golejada. Volvieron a maravillar. De canguelo nada. Y con una figura muy por encima de los demás. Un autèntic concert dirigit per la virtuositat d'Andrés Iniesta. Atenció, Iniesta, la frontal de la gran prova. No hi era Messi, però sí que hi és Iniesta. Quin gol que acaba de fer aquest home, per l'amor de Déu. Oh, però quin gol que acaba